gràcies per la vostra assistència, més en un dia com el d'avui. Malgrat que no plou, doncs és d'agrair l'esforç de poder avui assistir a aquesta jornada de seguretat. Aquesta jornada ens la plantegem per donar consells sobre seguretat aplicada als habitatges des de diferents punts de vista. Avui ens acompanyen professionals de diversos sectors que ens donaran consells per fer més segurs els nostres habitatges. Bé, benvinguts a tothom. Fem aquesta jornada de seguretat després de la situació en la que ens estem trobant a Bellaterra, en la que últimament hi ha hagut un degoteig important de robatoris i l'objectiu és que nosaltres com a veïns puguem millorar una miqueta i dificultar una miqueta l'accés dels lladres, de les persones que venen a robar al nostre domicili, de manera que desisteixin i que puguin anar a un altre lloc. I aquí tornem a recuperar una miqueta la tranquil·litat que tenim. Des de l'entitat municipal només explicar que també s'estan fent mesures, estem estudiant la col·locació d'algunes càmeres de seguretat i també s'està treballant ja en el que és la limitació de l'accés en vehicle, en cotxes, per l'accés que hi ha a la plaça Montserrat, que és que hi ha al final del carrer Pimi Soler, al carrer de la Benzinera, que puges i al final de tot vas a la muntanya. Doncs aquell accés s'hi col·locarà una pilona, hi podrem passar amb la tarja, i que tindrà un horari amb el que estarà sempre baixada, però per la nit, de 9 a 7 del matí, pujarà i limitarà l'accés dels vehicles per allà. D'altra banda, una mica més amunt, per aquella zona, també hi ha un accés cap als camins de muntanya, allò quedarà tancat i l'únic accés serà venint des de Sant Quirze per la muntanya, aquell accés de la plaça Montserrat. I després, l'altre accés que tenim, que és l'accés de l'Autònoma, de la Universitat, per la veterinària, que està sortint cap aquí a l'esquerra, i l'accés que va cap a la universitat, aquell de nit també hi ha una porta que antigament es tancava i es tornarà a tancar. De manera que, a partir de les 9 de la nit o a les 8 de la nit, Bellaterra només tindrà 2 accessos en vehicle privat, que seran els 2 de la carretera. En això, és evident que s'ha realitzat de les càmeres i els controls que estan fent els Mossos d'Esquadra, podrem millorar bastant el control que hi hagi sobre qualsevol vehicle que vingui per ell. Bona tarda, buenas tardes. Antes de nada voy a presentarme. Como han dicho, soy Pedro Moya, el responsable, gerente de la empresa Suacor. Es una consultora homologada por la Generalitat de Cataluña. Somos ingeniería de seguridad, es decir, gestionamos, diseñamos y ejecutamos proyectos de seguridad. Disponemos de 3 sedes, una en Barcelona, la otra en Guinea Ecuatorial y la otra en Israel. Ahora vamos a empezar con el análisis de Bellaterra, que yo creo que no es necesario hacerlo muy extenso porque todos vosotros sois sensibles a lo que es la seguridad en Bellaterra. Es decir, una zona muy aislada, de difícil acceso, pero de fácil huida. Es una zona muy complicada para poder hacer una seguridad perimetral, quiere decir hacer controles policiales. Son muchas calles, montaña, zonas boscosas, oscuras, para poner cámaras. Es una zona muy complicada que hace que tengamos que nosotros mismos también tomar una serie de medidas de seguridad. Que no quiere solo quiere decir gastar dinero en sistemas de seguridad físicos, rejas, electrónicas, sino también nosotros aprender a vivir un poco con unos procedimientos mínimos en los que seguramente con esos procedimientos mínimos, como redes sociales, antes de salir mirar por el agujerito, por la mirilla, una serie de detalles que iremos diciendo después, os van a hacer más fácil la vida en cuanto a protegeros. Lo primero de todo, antes de nada, cuando queremos hacernos un sistema de seguridad en casa, tenemos que pensar en que cada persona, cada ubicación, cada familia, cada negocio, tiene un riesgo diferente. Es muy importante que lo entendamos. Una persona, si está todo el día viajando, su seguridad deberá ser diferente. Es decir, lo que yo estoy protegiendo es el interior de mi casa si yo estoy fuera. Si soy una persona única que vivo en casa, lo que quiero es proteger el interior de mi casa. Que no me roben el teléfono, que no me roben el móvil, el iPad, el ordenador o las joyas. Si soy una familia, aparte de que entendemos que somos muchos dentro de la familia, dentro de la casa, lo que queremos proteger es a las vidas, las personas. Entonces una alarma dentro de casa de poco nos va a servir. Por otro lado, si tenemos una familia tenemos que pensar también en esos procedimientos. El niño puede disparar la alarma si tenemos la alarma en la cocina y al final acaba uno por no poner la alarma.
Por otro lado, si tengo una familia, tengo rejas y rejas y rejas y rejas, al final también, si hay algún día una desgracia, no vamos a poder salir. Tenemos que pensar todo eso y hacer un equilibrio entre la seguridad y la practicidad. Por otro lado, algo muy importante, ¿qué está pasando? ¿Por qué hay tanta delincuencia? ¿Por qué ha subido tanto los porcentajes? Dicen que es un 34%, creo, de robos y asaltos que han subido respecto al año anterior. Según el Ministerio de Interior, esto es debido a la crisis. Mi punto de vista, como especialista en seguridad, y espero que todos lo entendáis, estoy de acuerdo, es por la crisis evidentemente, pero también hay otros factores que es como la impunidad de las leyes. No pasa nada, sale una laxitud totalmente. Tú puedes robar y puedes dejar a un policía que esté deteniendo a 20 veces al mismo delincuente y que esté a empezar con el sistema de seguridad. Necesitamos un sistema de seguridad práctico, tanto electrónico como físico. Si no es práctico no serviría de nada, es lo que decía. Si tengo un sistema de seguridad que cuando lo pongo no me puedo ir a la cocina o a las zonas de vida quiero decir zonas de paso, acabaré por no ponerlo porque se escalará continuamente. Si tengo que tener 3 zonas en mi casa, que es habitual, sobre todo en casas de este tipo residenciales, es difícil que os sirva de algo. Tengo 3 zonas, la zona del perímetro está bien, pongo la alarma y solo me suena la parte de afuera, pero si empezamos en la habitación esta, en la habitación la otra no puedo, al final todos esos son líos, y si tengo una familia numerosa es complicado. Pues os aconsejo que los sistemas sean prácticos. El sistema que nosotros aconsejamos, sistema de seguridad, es la vinculación entre sistemas físicos. Sistemas físicos es un muro, una puerta, una reja y sistemas de seguridad electrónicos. El sistema de seguridad electrónico tiene que detectar en el exterior. Es muy importante que detecte en el exterior. Sabemos que si detectamos en el exterior, disponemos de tiempo porque tenemos la suerte de tener esas rejas, esa puerta de seguridad o blindada o acorazada que nos retiene al agresor en el exterior durante unos minutos. Ese tiempo es el que tenemos que valorar dependiendo de dónde viváis, qué necesitamos. Hay una media en la que los cuerpos de seguridad del Estado actúan. Esa media es media, no es la real. Entonces tenemos que intentar saber dónde estamos viviendo, qué tiempo necesitamos y de esa manera sabremos el coste de nuestra inversión en seguridad a nivel de sistemas y de barreras físicas. Por ejemplo, una puerta de seguridad, pues hablarán los técnicos de seguridad, de puertas y rejas. Una puerta de seguridad tiene que tener un tiempo de aguantar la agresión exterior. 20 minutos, si es una acorazada 40 minutos, todos esos minutos son los que nosotros tenemos que valorar cuando hagamos el sistema de seguridad según donde vivamos. Según donde vivamos y los valores que tengamos en el exterior. Esas son las dos variantes, creo que son las más importantes que tenemos que tener. Por un lado, sistemas de seguridad físicos, barreras, y sistemas de seguridad electrónicos. Algo importante también, y es un consejo, no esperéis a que os roben. Si me roban, entonces invierto todo lo que no tendría que invertir, porque sobredimensiono, estoy asustado, es como si voy a un supermercado con hambre. Y eso es un error. Yo os invito a que penséis, a que reflexionéis en que antes, o sea, que evitéis, que no penséis, no, es que aquí, bueno, aquí no ha pasado nada, porque es que este tendrá algo, tiene un coche, claro, tiene un Mercedes, hemos visto robos en todos sitios. Entonces, cada uno tiene un riesgo, ellos os lo valorarán seguro, y ese riesgo que tengáis, aunque sea pequeñito, pues tendrá un sistema pequeñito, pero lo tendréis antes de que os pase algo. Porque si no después, también invita a que las empresas, que no todas son iguales, o sea, no son todas al final somos personas, cuando vemos que una persona, uy, este quiere de todo no, lo que necesitáis. Y eso es importante antes de que roben. Hay otras medidas de seguridad que os habéis planteado seguramente muchos, de tener un perro. Yo, personalmente, tenéis que entender que un perro tiene una vida, que tiene vida, y si sois capaces de poder tener tiempo para estar por el perro, creo que es bastante interesante. Y el perro, creo que a veces es, ante una agresión, ante momentos de pánico, es más estable que una persona. Entonces, por eso os lo digo, que creo que también es, si es una persona mayor que vive sola, si es un matrimonio mayor, que son más sensibles a un robo, és importante que lo valoréis. Doncs comencem amb les empreses, comença per reporters i a partir d'aquí anirem fent la resta amb les seves aportacions, els seus productes, i un cop hagin acabat totes les intervencions, obrim un torn de preguntes.
Dani Baeza, de Bernaportès. Bernaportès és una empresa que es dedica, és un grup que es compon per una part que es dedica als serveis auxiliars, una altra part es dedica als vigilants de seguretat, una altra es dedica als sistemes de seguretat i una altra banda que es dedica al tema de manteniments. En aquest cas, la nostra intenció és intentar oferir aquí, en aquesta comunitat, el tipus de servei més adient donades les característiques i les circumstàncies, donat que l'òptim seria muntar un sistema només amb vigilants de seguretat aquí enmig amb una garita i el típic i el clàssic, però aquí, en aquest cas, per muntar un sistema òptim es basa en dues coses que són bastant claus. Una és el tema de recursos econòmics, que per aquesta banda no hi hauria problema, però per una altra banda hi hauria una mica les limitacions que en un moment donat ens podríem trobar amb el tema de la llei de seguretat privada, perquè la llei de seguretat privada posa un seguit de limitacions a l'hora de posar vigilants de seguretat al carrer. Nosaltres tenim una fórmula que és, ara us l'explicaré, que es basa en un sistema de control d'aquí de l'organització, amb personal, amb vigilants de seguretat amb un vehicle i reforçat amb un servei caní, amb gossos. Aleshores, en aquest cas, jo crec que aquí, com ha dit el Pedro, una mica la nostra proposta seria fer un reforç a un sistema electrònic que el seu seria muntar un sistema electrònic i reforçar-ho amb un sistema de vigilants de seguretat, amb un vehicle i amb gossos. El meu nom és Ricardo Alcácer, jo represento l'empresa J. Mansergas. Aquesta empresa té 50 anys de trajectòria. El que fem és fabricar elements de seguretat física. Nosaltres fem reixes i fem tancaments per a finestres i portes. És el sistema de seguretat més bàsic, però és gairebé diríem que imprescindible. Nosaltres el que oferim és, a part de tota la gamma de tancaments industrials i comercials, que seria un altre àmbit, amb el terreny de l'edificació residencial, més o menys aïllada, el que oferim és protecció per portes i finestres, fer tancaments segurs i fer tancaments que estiguin integrats en l'estètica de l'edificació, que no siguin simplement reixes que ens deixin tancats en sensació d'estar en una gàbia, sinó que formin part una mica de l'edifici i mantinguin una mica. Es tracta de, primer, tenir un element dissuasori. La veritat és que el que ho hagi d'entrar sempre mirarà de provar el lloc on sigui més fàcil, i això amb els medis de protecció física ho tenim. I després hi ha el fet que si t'hi poses a entrar, mirar de posar el màxim de traves i de problemes. Sí que és cert que cada vegada hi ha eines més sofisticades, eines amb bateria, hi ha moltes coses, però es tracta de mantenir durant un temps el màxim possible l'edifici protegit i tancat. Jo soc Isaac Dou, soc el delegat de Securitas Direct d'aquí de Sant Cugat. Com saben molts de vostès, Securitas és la companyia líder en Europa en sistemes de seguretat i tenim més de 90 delegacions a tot el territori i 900.000 clients. El nostre nou sistema de Securitas, que l'anomenem Verisur, té grans novetats i sobretot basa en la seguretat en tres conceptes o en tres pilars que per nosaltres són importantíssims. El primer seria la verificació, com deia el company. Sí que és veritat que les normatives han canviat en el 2011 i ens obliguen a les empreses de seguretat a verificar mitjançant la imatge. I nosaltres hem dissenyat un sistema que verifica per la imatge, sobretot, que és el més important, tant fora com dintre de la vivenda. Vull dir que nosaltres, quan salta el sistema d'alarma, sabem el que està passant en tot moment i per això nosaltres podem enviar a
la policia a qualsevol vivenda. Sí que és veritat que el nostre sistema transmeteix imatges mitjançant GPRS, però els he de dir que és molt més senzill que un lladre pugui sabotejar un sistema que transmeteix mitjançant via cable RTV que un sistema que funciona mitjançant telefonia mòbil. Sobretot perquè els nostres dos sistemes transmeten mitjançant 3G, ja no utilitzem el GPRS dels nostres mòbils. El segon concepte o el segon pilar seria que són sistemes sense fils. També deia el consultor en seguretat que han de ser sistemes senzills, que no ens compliquin la vida, perquè si no, al final els sistemes d'alarmes els deixem de fer servir. I nosaltres proposem sistemes que funcionen sense fils, amb radiofreqüència, però amb uns sistemes anti-jamming que nosaltres diem que arreglaria aquest problema que tenim d'inhibidors de freqüència dels sistemes de seguretat. I el tercer seria el control total de la nostra alarma o de la nostra vivenda, tant exterior com interiorment, des de qualsevol punt del món en el que tinguem accés a internet. Buenas, yo soy Víctor Sanz, de la empresa Sonalar S.A. Es una ingeniería de seguretat. Instal·lem i fem projectes en funció de les necessitats de cada client. No tenim una marca definida del mercat, diguéssim, estàndard, sinó que toquem qualsevol marca en funció de les necessitats que tingui el client. Si és una necessitat d'un grau de seguretat que sigui superior, llavors aniríem a una gamma superior. Si és una gamma més bàsica, aniríem a una gamma més bàsica. Tenim sistemes que van tant en cable com en via ràdio, també en funció de les necessitats. En principi, nosaltres sempre optem pel sistema no de transmissió, sinó que parlo del sistema d'instal·lació local. Després de transmissió, com ha dit abans el Pedro, pot haver un sistema de transmissió que pot ser GPRS o pot ser mitjançant telefònica, o poden haver dos. Nosaltres podem muntar un, podem muntar l'altre, o podem muntar tots dos per tenir la doble via de comunicació. En el cas de la instal·lació física de l'alarma a la vivenda, sempre intentem fer-ho amb cable perquè és més difícil de sabotejar. Per sabotejar el cable han d'entrar dintre de casa i tallar-ho. En el cas que sigui un sistema inalàmbric, encara que avui dia sí que són més sofisticats, però sempre es podria arribar a inhibir. És difícil, però es podria fer. Hi ha casos on no es pot ficar el cable dintre de casa, llavors també tenim sistemes inalàmbrics. Però sempre es pot fer un mix. En llocs on és més important la seguretat és intentar ficar cable, o no es fica el sistema inalàmbric. Tot això nosaltres ho fem a Sonalar en funció de les necessitats de cada client. L'any 2002 em vaig establir pel meu compte i va ser la primera vegada que vaig entrar en una família d'aquí de Bellaterra. Des de llavors fins ara hem fet de tot. Instal·lacions d'antena, videoporters i després ens hem passat als sistemes de seguretat. Més o menys tenim uns 25 sistemes connectats amb les diferents vivendes per la zona d'aquí de Bellaterra que van separats. L'alarma és alarma i la imatge és imatge. Vull dir, tenim un sistema de seguretat que fa la seva funció i tenim un sistema de videovigilància que té un gravador dintre de la vivenda i van registrant els moviments que es puguin produir dintre i fora de la vivenda si és necessari. Per què separats? Perquè si falla una cosa tenim l'altra. L'experiència que jo he rebut aquí instal·lant els jardins vostres i tal, aquests anys, és que hem d'evitar que entrin. Vull dir, protegir la casa dintre, sí, és important, però si t'han entrat, en 7-8 minuts, un iPad, una joia, un rellotge, o et poden trobar tu allà, que estàs a dintre, i et poden espantar. Llavors, soc distribuïdor oficial d'un fabricant francès de sistema de seguretat inalàmbric, perquè la dificultat que hi ha en aquest tipus de vivendes és, primer, degut al gran tamany i parets i les vivendes i diferents nivells i plantes, es requereix un sistema que tingui molt bona cobertura, perquè no produeixi falses alarmes o fallos de comunicació entre el detector i la central, i a vegades Miquel, que això no va, que això no tal, que no transmet, que no sé què. Llavors,
és un sistema que evidentment no és barat, però és l'únic sistema que a mi em dona unes certes garanties, quasi el 99% de funcionament i durabilitat. Aquest sistema té elements per protegir dintre la vivenda, però també té uns detectors exteriors per protegir façanes, portes, finestres, tots els elements que es puguin presentar. Llavors, sobretot, obrir l'exterior, que no entri. Sí, bona tarda. Soc l'Albert de la Barrera, vinc de l'empresa Securitas Seguretat Espanya i he vingut una miqueta en representació de la companyia. Nosaltres ens estructurem en 3 grans divisions, que són la divisió de sistemes de seguretat, la divisió de vigilància estàtica permanent i la divisió de mobile, que és la que jo represento. Vigilància mobile amb vehicles de seguretat, homologats pel Ministeri de l'Interior d'Esquadra, i és la que una miqueta presentaré, perquè els companys ja han presentat una miqueta tot el tema d'alarmes, Securitas, tot el tema d'alarmes, circuit tancat de televisió, pot instal·lar sistemes sense cable, etc. Vigilants estàtics, també podem posar vigilants estàtics a events, a centres comercials, urbanitzacions. Aquí seria una miqueta complicat, però no es descarta fer una consulta a Mossos d'Esquadra. El tema de tindre un vigilant de seguretat a les nits i cas de setmana es pot fer 24 hores o només a les nits. El producte que jo represento es diu Mobile perquè integra un vigilant de seguretat amb un vehicle, amb el seu corresponent comandament antiatracament, perquè el vigilant també està exposat a que el puguin atracar, i les seves comunicacions en el centre de control i les centrals d'alarmes. Aquest vigilant el que fa és fer rondes dissuasòries tant a empreses com als domicilis particulars que ho requereixen. Es pot fer un contracte amb cada un dels veïns fent una sèrie de rondes nocturnes i es tracta d'un servei eminentment dissuasori i de control. Aquest vigilant sempre donarà part als Mossos d'Esquadra quan vegi vehicles sospitosos, incidències en l'exterior de les vivendes, etc. Securitas no entén la seguretat només amb un sistema d'alarma electrònic, per exemple, o jo amb un vigilant de seguretat. Securitas entén el que és la seguretat en la combinació de diversos elements, ja sigui un circuit tancat de televisió connectat a central d'alarmes i un servei d'acuda que faci una resposta. Doncs moltes gràcies a les empreses que han vingut avui, a la CURB també per les seves aportacions i ara passem a conèixer més en detall els productes i serveis de cadascuna d'aquestes empreses. Gràcies. Amb una